Un plaer, com cada setmana, poder-vos tornar a saludar, donar-vos la benvinguda més cordial a una nova edició d'aquest magazín de la cultura audiovisual i tecnològica. Per nosaltres, el calendari, evidentment, no enganya, doncs serà l'última edició d'aquest any 2023. No embastem ja amb un dimecres 27 de desembre, 2:05 ben tocades d'aquest migdia del dimecres 27 de desembre, repetició del programa ja bastant a prop de que el 23 deixi pas el 24 en un dissabte 30 de desembre, però ja a les 9:05 del vespre. El cas és que per nosaltres tanquem el 2023 amb l'edició de l'altra ràdio, que no és la 2023, però bé, s'hi acosta d'alguna manera. 2537. Buenos días, tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa pero con sentimiento de la calle, In authentic Latin beats. pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡Arranca y vámonos! Ara estava fent guarismes mentre sonava aquesta identificació i veig que la diferència entre 2537 i 2023 és de 514. Èpoques de xifres, ja fa dies, ja aquell passat dia 22 va haver-hi la rifa de Nadal, que sí, la grossa, en el cas de Catalunya, però nosaltres no ens dediquem a aquest món, no ens dediquem al món de la rifa, ens dediquem al món de la cultura audiovisual, la divulgació tecnològica i audiovisual a l'altra ràdio. Avui, amb els següents especialistes, seu al meu costat Ian Francisco Rubió, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes a Barcelona, tertúlia de cada mes sobre l'actualitat de la ràdio i la televisió internacional. Esperem també contactant, i que són dies estranys, amb el catedràtic Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme, degà de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. Temps també per la radioafició amb la Xari Bermejo, des del radioclub Mike Delta Víctor, i en Joan Pere Miquel, des de l'Associació Radioaficionats de Catalunya. Temps també hem de tenir per l'altra ràdio a l'escola. Avui en Pito Martínez ja mira també cap al 2024, aquest any 24 tan significatiu pel nostre mitjà de comunicació, 100 anys de la ràdio a Catalunya. Avui el Pito Martínez estrenarà alguna falca de ràdio escolar que ja té a veure amb l'any 2024 a l'altra ràdio, i després hem de parlar amb en Jordi Torres. Moltes coses importants han passat en aquests últims dies en el Barcelona Supercomputing Center. En Jordi Torres, catedràtic de la UPC i alhora un dels integrants del Barcelona Supercomputing Center. Ja s'ha estrenat oficialment fa pocs dies el gran Mare Nostrum 5, aquest supercomputador, però és que a més van presentar pocs dies abans, en aquest desembre, el xip Sargantana. De tot això esperem parlar els propers minuts amb en Jordi Torres. Tot això fet mano a mano per dos excel·lents companyes de la realització tècnica i el control de so, la Marta Inglés amb la Helena Ramos, la seva salutació i la meva sintoniqui a la direcció i presentació. L'altra ràdio, amb Sintoniqui. Portem aquesta ràfaga musical de Boogaloo, però el que ara portem a nivell de continguts és el món de la radioafició. Ho fem cada setmana i en aquesta cua del 2023 la radioafició, la informació, ens la portaran un parell d'especialistes. La primera persona que ens parla de radioafició avui és la Xari Bermejo, la presidenta del radioclub Mike Delta Víctor. Xari, benvinguda a un nou programa i recordem, a internet, tota l'activitat de Mike Delta Víctor, on la trobem? A mikedeltavíctor.com. Ben fàcil de recordar, www.mikedeltavíctor.com, i avui et fixes amb indicatius especials que durant aquest temps ja de Nadal, ja fa uns pocs dies que hem deixat enrere el Nadal d'enguany, però encara el tenim ben present i encara estem en aquesta cua, encara han de venir els Reis, evidentment, i indicatius que encara estan vigents. La majoria acaben justament d'aquí 3-4 dies, no?, quan acaba aquest any 2023. El primer ens el portes cap a una activitat que té a veure amb els joves a l'aire. Quin indicatiu i qui ho fa? Doncs mira, sí, és el mes Jota, que es diu així internacionalment. Doncs mira, és que durant tot aquest mes de desembre, ja queden pocs dies, però encara esteu a temps, diversos joves estaran actius a nivell mundial amb indicatius especials amb el sufix que és Jota. Per exemple, aquí a Espanya
tenim l'indicatiu que fan servir és Alfa Òscar 23J, i aquesta idea és només la d'apropar la radioafició al jovent. A la seva URL J del 2023 podeu trobar els indicatius especials que participen en aquest esdeveniment i consultar els contactes realitzats per ells, ok? Molt bé, curiós. Ja dic que doncs, Chari Bermejo passa la seva col·laboració per escrit. Facebook de l'Altra Ràdio, trobareu una adreça d'una pàgina d'internet exactament amb tota la informació. Facebook de l'Altra Ràdio, trobareu la informació per escrit. Saltem ara cap a indicatiu especial encara vigent fins, com dius tu, l'últim dia d'aquest any 2023, el proper dia 31, que ja el tenim molt a tocar, sobretot pels oïdors del dissabte, que ja esteu el dia 30 a les 9 i 5 del vespre, i anem cap als Països Baixos, concretament a Holanda. Doncs sí, mira, a Holanda els nostres companys de l'1 de desembre fins al 31 de desembre d'aquest any, o sigui que seran actives unes estacions que tenen especials, que és la Papa Alfa 23 Xilòfono Mike Alfa Sierra, Papa Delta 23 Santa i Papa Hotel 23 Xilòfono Mike Alfa Sierra. I l'1 de gener al 31 de gener del 2024, o sigui que el mes proper, sí, estaran actives dues estacions especials, que és la Papa Hotel 24 Hotel November Yankee i Papa Delta 24 Hotel November Yankee. Està bé, clar, Happy New Year, no? Això d'aquí 4 dies, no? Desitjar un bon any nou, doncs, que ja ho fem també nosaltres, evidentment, quan heu obert avui el programa des de l'Altra Ràdio, tots que escolteu aquest programa, no? Que aquest 24 us porti les millors coses possibles amb aquesta cosa tan significativa dels 100 anys de la ràdio a Catalunya, que doncs, a partir ja del dia ho es començarà a commemorar, no? I l'altre, clar, del Christmas, no? Jo del Charlie Mike Alfa Serra i del Santa, no? Del propi Santa Claus, d'això que acaba amb aquest any. Interessant. El dit Facebook de l'Altra Ràdio trobareu exactament el web de contacte. Aquí també hi ha diplomes, no? Doncs sí, mira, hi ha un diploma que només en contactar amb dues estacions ja el pots tenir. Fàcil, escolta'm, encara teniu dies, els de l'indicatiu del 23, no cal dir que el del 24 queda tot el mes per davant. I tanques tu l'any des del punt de vista de radioafició a Finlàndia, un lloc adequat per la seva blancor i tot aquest tema nadalenc. Doncs sí, els nostres companys de Finlàndia amb un indicatiu especial que és la Òscar Florida 9 Xilòfono, que és l'indicatiu significa All Father 9 Xilòfono Mike Alfa Sierra, i és el que fa servir el mateix Pare Noel per fer contactes amb tots els radioaficionats del món. I bé, nosaltres hem tingut la sort que des d'aquí, des de Mollet del Vallès, ja hem pogut contactar amb ell. Ah, molt bé. I el tenim actiu, sí, el tenim actiu des de l'11 de desembre fins a l'últim dia, el dia 31, tenim temps encara. Clar, broma en broma, doncs el dit, no? Dia 27 pels del dimecres, dia 30 el del desembre, si està operatiu des del dia 11, us veu espavilar des de Mike Delta Victor i veu fer el contacte amb Òscar Fox 9 xilòfon, no? Aquest All Father 9 Christmas. El dit que el 24 porti coses molt bones pel món de la radioafició, i també jo estic segur que tots els grups de radioaficionades i radioaficionats catalans alguna cosa us en pescareu també per celebrar aquests 100 anys de la ràdio a Catalunya. Fins al mes entrant, Xari, que vagi molt bé. Igualment, bones festes.